Hola, què tal? Benvinguts a Toc de Xef. Soc el Toni Jiménez, xef del Tastet del Ren. Avui us prepararem un plat, que és un plat d'estiu. És un plat per vegetarians. És un tàrtar de remolatxa. Us mostrarem els ingredients, per això necessitem la remolatxa que està cuita, una mica de gengibre, taronja confitada, uns brots i raves per decorar, germinats de ceba, mini brots, gerds i unes perles de ratafia, una mica de kimchi i un preparat que hem fet amb llimona, oli d'oliva i mel i oli de sèsam. I guacamole, que ja l'hem preparat, l'hem triturat, l'hem ficat aquí al biberó per ficar, està una mica més suau. I també el farem amb mango, el tàrtar. Li ficarem una mica de mango per refrescar. Bueno, començarem per preparar el tàrtar i lo marinarem. La remolatxa, si no voleu cuinar-la a casa, la podeu comprar al supermercat, que ja ve cuita i envasada al buit. La netejarem una miqueta. La tallarem en dauets petits, com si fos un tàrtar de tonyina o de qualsevol cosa. Vale, és molt important que los dauets siguin el més petits possibles. Ara passarem a pelar el mango. Bueno, també lo picarem en dauets petits, el mateix que la remolatxa, i després lo barrejarem. Bueno, abans de barrejar el mango amb la remolatxa, el que farem serà marinar la remolatxa. Aquí tenim fet ja el que seria la base per amanir la remolatxa. Vale, li ficarem una culleradeta de kimchi. Kimchi és una salseta oriental que és una mica... sap una mica poma, té fruita. És similar a una salsa barbacoa, però afruitada. Barregem bé la remolatxa, que agafi tot el gust del kimchi i de la vinagreta. Li fiquem una mica de sal. Una mica de pebre. Això l'hauríem de mantenir a la nevera uns 5-10 minuts, perquè agafi bé els sabors. Bueno, ara lo barrejarem, el mango i la taronja confitada. Bueno, començarem a emplatar. A veure. Ara acabem amb un culis de mango per acompanyar i un culis de remolatxa. Bueno, aquest és el plat que hem fet
avui per vosaltres, un plat vegetarià, per la gent que també té dret a menjar una mica divertit. Espero que us hagi agradat. Fins a la pròxima.